Hoy es 22 de gener del 2014. A 8 mesos exactes que la mare se'n va anar a la llum. El recordem. I sabem que està amb nosaltres. Però en aquests moments vaig fer un petit recordatori especial. I dir el que ja he posat a Facebook. M'agradava pentinar-te molt. Més dic, m'agradava molt pentinar-te, mare. I em vas acompanyar. Em vas fer una companyia, tu, amic, ajuto. Gràcies per tot el que ens m'has ensenyat. Un petó. I sempre estàs amb nosaltres. Tu, moltíssima mare.